Si tu vols i jo no, és un no. Si no estic en condicions de dir que sí, és un no. Si no estic segura, és un no. Si he dit que sí i després he canviat d'opinió, és un no. Muy colocado que vaya. 8 dones parlen davant la càmera de la problemàtica de les agressions sexistes i sexuals i aporten consells pràctics en l'àmbit de l'oci i de la vida quotidiana. Insistir és assetjar. És el punt de partida de la campanya audiovisual de sensibilització No i punt, Palma lliure d'agressions sexistes, dirigida per Marc i David Masmiquel, de l'estudi M2, per a l'àrea d'Igualtat, Joventut i Drets Cívics de l'Ajuntament de Palma. El projecte està format per 9 peces videogràfiques protagonitzades per dones de diferents edats i professions, actrius com Clara Ingold i Paloma Navarro, músiques com la guitarrista Tera Planes o la poeta i membre del grup Jansky, Laia Martínez. Els seus testimonis personals han estat crucials per aconseguir l'enfocament realista i directe de la campanya, amb un llenguatge proper i accessible, contemporani, que connecti amb els joves i adolescents, però també amb la resta de la població. El enfoque que le hemos dado ha sido intentar centrarnos en el testimonio de las mujeres. De este modo, darles el protagonismo que se merecen y poder visibilizar una problemática social que afecta a todo el mundo. Mediante testimonios, dar herramientas prácticas para que las mujeres viesen en estos ejemplos métodos prácticos de cómo identificar y cómo denunciar y definir sobre todo lo que se debe marcar como un límite. Para nuestro estudio M2 es todo un honor recibir este reconocimiento y sobre todo nos llena de alegría el poder apoyar una campaña de sensibilización que trata una problemática tan grave como las violencias sexistas. Queremos agradecer la valentía de las 8 mujeres que decidieron participar dando su testimonio en esta campaña y también a la sensibilidad de Limas por apoyar el enfoque que hemos dado en esta campaña de comunicación.